acte de les insígnies d'or de la nostra ciutat per l'any 2021. Moltíssimes gràcies per la seva assistència. Podem posar-se ja en el senyor. Moltíssimes gràcies. Arrels, llengua i tradicions que constitueixen els nostres senyals d'identitat. Alzira, capital de la Ribera Alta, una de les ciutats més importants de la Comunitat Valenciana. Entre el riu Xúquer i les valls de la Murta, de la Casella i d'Aigües Vives, trobem Alzira, una extensa planura regada per les aigües de la Sèquia Reial que han contribuït al control de la Morera i del Taronger. Algecirat, l'illa del Xúquer, que naix entre muralles almohades bastides en el segle IX, bressol d'importants historiadors i literats àrabs com Ibn Tomlus o Ibn Hafaza. Ciutat mil·lenària que té els seus orígens en l'època medieval, quan el rei en Jaume I la va conquerir el 30 de desembre de 1242 per incorporar-la a la corona d'Aragó. Des d'aleshores ha canviat considerablement en tots els aspectes i s'ha situat com a referent històric, cultural, festiu, comercial i mediambiental. Entrant pel pont de ferro, arribarem al Raval de Santa Maria i ens endinsarem en l'històric barri de la Vila, els carrers estrets i edificis que donen compte del passat de la ciutat. La Casa de l'Olivera, residència del rei en Jaume I, la façana del convent de Santa Llúcia, la casa del comerciant Ramon Flor o la que avui alberga el Museu Municipal. Més endavant trobem la Casa Consistorial, un palau del segle XVI que destaca pel seu saló noble amb un magnífic enteixinat i el retaule de Sant Silvestre. Cada 30 de desembre, aniversari de l'entrada del rei Jaume I, és l'escenari del lliurament de les insígnies d'or de la ciutat. A pocs metres s'alça el Temple de Santa Caterina, envoltat d'edificis modernistes de la plaça de la Constitució, on es realitzen els actes institucionals del 9 d'octubre. Seguim entre els sacericis dels sants patrons Bernat, Maria i Gràcia i arribem a la plaça Major, centre neuràlgic de la ciutat que forma part de la zona condicionada per als vianants. Molt a prop, al carrer de les Escoles Pies, trobem el Círculo Alcireño, conegut com la Gallera, espai alçat per la burguesia local a finals del segle XIX que compta amb 3 vells salons, l'àrab, el valencià i el daurat. Enfront, l'antiga Escola Pia, actualment Casa de la Cultura, amb un singular claustre. Ja als afores, el mirador de la ciutat, la muntanyeta del Salvador, on es troba el santuari de la Verge del Lluc. Tenim una ciutat creativa, integradora, sostenible, que promou als seus espais verds esdeveniments vinculats a la natura, l'oci i la diversió, com el Nanofest, Somriu als Parcs o la Biosfera. 33 barris, 6 zones residencials i 617 carrers que acullen una oferta cultural i festiva extensa i variada. Art al carrer, encontre de teatre, circ, música i dansa, les jornades d'il·lustració, les pintures murals com la de la plaça de les Lletres Valencianes o el Pont de la Natura o els Premis Literaris Ciutat d'Alzira, que amb més de 30 edicions són un referent en tot el nostre àmbit lingüístic. No podem oblidar l'escenari per antonomàsia dels principals espectacles, concerts i actes que tenen lloc a la ciutat, el Gran Teatre, edifici que celebra el seu centenari. Pel que fa a les festes, destaquen 2 patrimonis immaterials de la humanitat, les falles, que amb 35 comissions i 7.000 fallers són les segones més nombroses, i la temporada. D'altra banda, la Setmana Santa és coneguda per la solemne processó del Divendres Sant i els dossers, que atrauen tant als irencs com visitants. Altres festes religioses,
són les dedicades als sants patrons Bernat, Maria i Gràcia, les de la Mare de Déu del Lluc i la romeria al monestir de la Murta. Cal afegir les dels moros i cristians i les festes de barris i partides. L'oferta gastronòmica alzirenya és molt variada i té com a producte estrella l'arròs, paella, arròs al forn amb panses i cigrons o arròs amb fesols i naps. Anualment celebrem el concurs nacional d'espardenyar. Com a postre típic tenim la reganyà, dolç elaborat amb carabassa. Alzira ha deixat de ser una localitat agrícola per a convertir-se en una ciutat comercial, industrial i de serveis amb nombroses empreses d'alimentació, transport, automoció, cartó o fusta. Una ciutat que, a més, ens permet fer un itinerari de mobilitat sostenible tant per a vianants com per a ciclistes mitjançant l'anell verd, que marca un canvi de model urbà més respectuós amb la naturalesa i amb capacitat per a generar espais d'interacció social com el mirador del Xúquer, el conegut popularment com a malecó. No podem deixar de recórrer els paratges naturals municipals de la Murta i la Casella. Espais de visita obligada per als amants de la natura i particularment del senderisme. Al cor de la vall de la Murta trobem les ruïnes d'un antic monestir jerònim en el qual destaca la Torre dels Coloms i una ermita rupestre. La vall de la Casella es caracteritza pels seus espectaculars relleus muntanyencs on s'alternen els cims de les Agulles, les Creus i la Ralla. Alzira és una ciutat amable, culta, solidària, pròspera i respectuosa amb el medi ambient. Alzira és una ciutat clau que obri les portes al futur. La ciutat ens ha donat la benvinguda i ara alcem-nos respectuosament per a donar la benvinguda a la nostra senyera.
Té la paraula el nostre secretari. Bona vesprada. Gràcies, senyor president. Com a secretari general de l'Ajuntament de la ciutat d'Alzira, certifique que el ple de l'Ajuntament, en la sessió celebrada el dimecres, dia 29 de desembre de 2021, ha adoptat, entre altres, el següent acord. Proposta de concessió d'insígnies d'or amb l'escut de la ciutat d'Alzira per l'any 2021. Atès l'acord de la Junta de Portaveus adoptat en la reunió del dia 29 de novembre de 2021 sobre concessió de les insígnies d'or a l'escut de la ciutat per a l'any 2021, vist el dictamen de la Comissió Informativa Única de data 28 de desembre de 2021, el ple de l'Ajuntament, per unanimitat dels 21 membres corporatius presents en la sessió de fet i de dret, integren la corporació municipal, acorda concedir la insígnia d'or amb escut a l'escut de la ciutat per a l'any 2021 a les persones físiques i jurídiques que seguidament s'indiquen amb l'expressió de la modalitat en què es concedís la susdita insígnia. A la policia local d'Alzira en la modalitat d'humanisme. En lo sucesivo se les llamen guardias municipales a los vigilantes de esta población. Amb este acord del ple de l'Ajuntament del 29 de gener de 1874, sota l'alcaldia de Josep Dols Martí de Besses, s'inicià una trajectòria de 147 anys del cos de la policia local d'Alzira, en què el col·lectiu s'ha mantingut eternament fidel al servei de la població alzirenya, per damunt de tota mena de vicissituds patides, fins i tot penúries, en què ha demostrat visiblement la seva professionalitat de vocació de servici públic. Alzira fou una de les primeres poblacions valencianes que va constituir el seu cos de guàrdia municipal propi el 29 de gener de 1874 i també fou destacada amb la creació dins del seu col·lectiu de la secció de trànsit el 27 de novembre de 1935 i també de la secció motorista de trànsit el 2 de novembre de 1964. La policia local d'Alzira sempre ha actuat al servei de la ciutadania en situacions d'emergència i de grans calamitats i catàstrofes que han assolat en diverses ocasions la ciutat durant els quasi 150 anys d'existència del cos. Així ho avalen els diferents reconeixements públics i agraïments documentats i rebuts per part del ple de l'Ajuntament pels serveis prestats a la població durant les calamitoses riuades de 1884 i 1987,
o la inesborrable Pantanada de 1982, que marcà per sempre les vides dels alcirens i les alcirelles. Cal destacar també la involucració i intervenció immediata, en primera línia de resposta, de la policia local d'Alzira en l'atenció en les emergències i les noves funcions derivades de la crisi sanitària provocada per la Covid-19 en dura lluita contra la pandèmia, mentre els seus membres han continuat també amb totes les responsabilitats de protecció, atenció i servei a la ciutadania. Els seus membres no només han contribuït al manteniment de l'ordre i de la seguretat en la ciutat, sinó que han ajudat en l'assistència a les persones en situació més vulnerable i que s'ha vist abreujada durant el temps de confinament. Han constituït una peça clau en el control de la pandèmia, ja que han desenrotllat les tasques d'inspecció i han assegurat el compliment de les mesures legalment establides. Queda constància documentada en l'Arxiu Municipal d'Alzira de les actuacions meritòries de la policia local en defensa dels drets i les llibertats públiques des de la seva mateixa creació com a cos policial. El 13 d'abril de 2007, el cos de la policia local d'Alzira fou distingit amb la Creu al Mèrit Policial de la Generalitat amb distintiu blau, com a reconeixement a la intensa implicació personal i professional dels seus membres en la seva missió de defensa i protecció dels drets i les llibertats públiques. També, enguany, es commemora el 40 aniversari de la incorporació de la dona al cos de la policia local d'Alzira. El 13 de novembre de 1980, el ple de l'Ajuntament d'Alzira aprovà les bases per a la cobertura en propietat de 3 places de guàrdia en la policia municipal. La gran novetat d'aquella convocatòria pública fou la possibilitat d'opositar per primera vegada en la història per a les dones. Finalment, fou el 16 d'octubre de 1981 quan prengueren possessió dels seus càrrecs les 2 primeres dones que accediren al cos policial d'Alzira. La involucració i el compromís permanent del cos de la policia local d'Alzira amb aquesta ciutat és indubtable. El factor humà ha sigut la clau de l'èxit i, en conseqüència, qualsevol reconeixement de que siga mereixedor el cos de la policia local d'Alzira ha de ser dirigit precisament als seus membres, a totes aquestes dones i homes que han format part del col·lectiu en alguna època dels seus quasi 150 anys d'existència i que, amb la seva dedicació i professionalitat, han aconseguit al llarg del temps la consideració i el reconeixement dels seus veïns i veïnes. A continuació, quidre a Jorge Iglesias i l'alcalde li farà entrega de l'insignia d'or a l'escut de la ciutat. No es más allá, que no os preocupen. Alcalde president de l'excel·lentíssim Ajuntament d'Alzira, primera tinent d'alcalde i regidora delegada, regidors de la Corporació Municipal, secretari general, inspector jefe de la comisaría de Alzira Gemesí, subteniente jefe del acuartelamiento de la Guardia Civil, companys del cos de la policia local, persones guardonades en el dia d'avui, assistents, familiars y amics. Bona vesprada. Según la legislación, el cuerpo de la policía local es un instituto armado de naturaleza civil que tiene como misión principal velar por el cumplimiento de las normas y proteger el libre ejercicio de los derechos y libertades. Bien, yo tengo otra definición. La policía local somos personas cuidando personas. Somos y hemos sido personas que, nacidas o no aquí, hemos aprendido a amar esta ciudad. Personas que hemos creado una familia. Familias que se merecen un monumento por compartir y hacer más llevaderas nuestras contrariedades. Personas que nos hemos sentido tan alcireños como el que más. En definitiva, personas normales, con inquietudes y sueños, con aciertos y con errores, con éxitos y con fracasos. Personas que en los momentos difíciles hemos estado ahí, no como individuos, sino como conjunto,
dándolo todo por nuestra ciudad y nuestros vecinos, cuando más se nos ha necesitado. Y si he utilizado el verbo cuidar ha sido a conciencia, porque más allá de estadísticas o número de actuaciones que en tantos años de existencia podrán contarse por millones, el carácter asistencial de este cuerpo es, y ha sido a mi juicio, su mayor fortaleza. Y no solo en catástrofes o en emergencias. En el día a día nuestra principal labor es el auxilio y los servicios humanitarios. No son los grandes dispositivos ni los operativos mediáticos, sino estas pequeñas actuaciones nuestra principal carga de trabajo, siendo también nuestro desempeño más gratificante. Es verdad que nuestra función conlleva tareas de prevención y sanción que en ocasiones son incomprendidas por los ciudadanos, pero son absolutamente necesarias para el normal desarrollo en nuestras vidas en buena vecindad bajo un Estado de Derecho. Son tantas las materias en las que trabajamos que la lista sería demasiado larga para un acto como el de hoy. Decía Balzac, los gobiernos pasan, las sociedades mueren, la policía es eterna. En tantos años de existencia se han producido cambios políticos, cambios en la sociedad, pero la labor policial ha permanecido necesariamente. La Policía Local de Alzira ha perseverado desde su creación, fiel a su misión, cuidar de sus vecinos. Hemos progresado como ha progresado la sociedad a la que servimos. Protocolos, procedimientos, formación académica, medios materiales, nuevas tecnologías, la incorporación de la mujer, los derechos laborales i un amplio etcétera. Així i ara vull donar-les gràcies efusivamente a la Corporació Municipal per posar en marxa la construcció d'un nou edifici de la policia local, tan necessari com reivindicat. Projecte decisivament impulsat per l'alcalde i la regidora delegada. Gràcies, Diego. Gràcies, Sara. Un magnífic colofó a quasi 150 años de historia. Pero como la seguridad pública es un espacio compartido, donde no sobra nadie, quiero agradecer el esfuerzo y compromiso de Policía Nacional, Guardia Civil, Policía de la Generalitat, Bomberos, Protección Civil y demás agrupaciones municipales de voluntarios, cuya labor no está pagada, literalmente. Cruz Roja, Servicios Sanitarios, de Emergencias, miembros del Poder Judicial, del Ministerio Fiscal y, como no, también a los empleados públicos de este ayuntamiento, sin los cuales sería imposible llevar a cabo nuestras tareas. Quiero hacer una mención especial a los alcaldes y concejales delegados que han ejercido, y a veces padecido, la dirección política de esta policía. Finalment, el més important. Com a comissari en cap, és per a mi un honor recollir la més alta distinció de l'excel·lentíssim Ajuntament d'Alzira i en nom de tots els membres del cos de policia local d'Alzira, els que són i els que han sigut, recordant el que es van deixar abans d'hora, des del primer cap fins a l'últim agent, dono les gràcies al poble d'Alzira i als seus representants electes pel seu reconeixement i el seu afecte. Gràcies. Així mateix, es concedeix la insígnia d'or a l'escut de la ciutat al Forn de Bèrnia en la modalitat d'activitats empresarials. El 2022, l'empresa local Forn de Bèrnia complirà 125 anys d'ofici. David Bèrnia Martí està ara al capdavant d'este forn tradicional, una empresa familiar arrelada a la ciutat i integrada a la xarxa del Gremi de Forners de València. Una empresa molt viva i impulsora de constants iniciatives per recuperar i mantindre les receptes locals més emblemàtiques, com ara la reganyà. I de fet, David Bèrnia és un dels encarregats per explicar els més menuts d'Alzira, d'on prové este dolç alzirenc i mostrar-los en els tallers de cuina que realitza pels centres educatius com es prepara la reganyà. L'objectiu principal de Bèrnia Forn i Pastisseria ha sigut sempre ajudar o, més ben dit, facilitar les coses quotidianes del dia a dia a la mestressa de casa i a la clientela en general. La referència més antiga d'este forn, que consta en l'Arxiu Municipal d'Alzira, remunta a l'any 1907, al carrer del Notari Bonet, número 7,
antic carrer de les Xiques, i en lloc de forn i pastisseria es deia forn de cocció de pa i cassoles. Abans no existien forns elèctrics i la gent portava al forn les cassoles d'arròs i hortalisses, com la carabassa i el moniato, cacauets per a torrar, bescuits i pastissos de moniato. El 1966, el pare de David, Eduardo, contrau matrimoni amb Carmen i en aquest moment regenten el forn en la plaça de Sant Quintí, en l'Alquerieta. A partir d'aquest moment es produeix un canvi radical. De ser un forn de pa i cocció de cassoles, es passa a l'elaboració de tortades, braços de gitano i pastissos, tant dolços com salats, que la seva gran qualitat i sabor fa que de tot arreu acudisquen clients al forn de Bèrnia a comprar-los. El 1979, any en què neix David Bèrnia, el negoci es trasllada al carrer Doctor Just número 3, on el públic es rep i acull de molt bon grat fins a l'actualitat, en què el forn de Bèrnia continua la seva labor principal i fa la vida més grata a les persones a la preparació de menjars, menús per a la nit de Nadal i la nit de Cap d'Any, recupera receptes ancestrals, etc. Avui tenen la convicció de que el futur depèn de fer pans de més llarga fermentació, menys contingut d'hidrats de carboni i més fibres, amb la qual cosa alimenta la gent de la forma més natural possible. A continuació, cride a David Bèrnia i l'alcalde li farà entrega de l'insígnia d'or a les obligacions. Gràcies. Senyor alcalde d'Alzira, Corporació Municipal, persones premiades amb insígnia d'or, familiars, amics i amigues, senyors i senyores, Fallera Major d'Alzira i Fallera Major Infantil d'Alzira. Bona nit a tots. He de començar dient que em sent molt orgullós d'aquest reconeixement que la ciutat d'Alzira ha tingut a bé concedir avui a l'empresa que dirigeix, Bèrnia Forn i Pastisseria. Però m'agradaria destacar que no rep el premi com un fruit personal al treball fet en els últims anys, sinó com a hereu d'una família de forners i de forneres formada per 4 generacions. El mèrit rebut té sentit per tota la trajectòria realitzada amb el gran esforç i sacrifici. Una trajectòria que ha tingut sempre l'objectiu de contribuir a la millora de la vida de les famílies, del nostre barri i del nostre poble. La família Bèrnia ha tractat sempre de donar el millor servici possible en cada època, adaptant-se a les necessitats de cada moment. El temps ha passat i l'empresa ha complit ja 125 anys d'història. Però per sort, les diferents generacions i membres de la família Bèrnia hem tractat d'evolucionar. De l'activitat inicial, en la qual allò principal era la venda de cassoles, hortalisses i pa que feien els nostres veïns i els clients a les seues cases, el forn es transformà ja en l'any 1966, a iniciativa dels meus pares, Ernesto i Carmen Martí, en un forn que oferia una àmplia gamma de productes de pa i bolleria i pastisseria que els clients demanaven cada vegada més, per la comoditat d'adquirir un producte ja fet i per la qualitat que se li oferia. En els últims anys, seguint l'exemple dels meus pares, he tractat d'apropar als nostres clients els productes tradicionals de la nostra cultura gastronòmica, que pels canvis socials produïts i el ritme de vida actual, les famílies no poden fer en casa.
Sé que d'esta forma, evolucionant, i estem fent també un merescut homenatge als nostres avantpassats, que tant estimem i portem sempre al nostre cor. Naturalment, no vull tancar aquest discurs sense anomenar, perquè és de justícia, els dos pilars fonamentals que sempre hem tingut presents al nostre fòrum. El primer és, sens dubte, la fidelitat dels nostres clients, que s'han fet millorar i ens han fet possible créixer fins a arribar on estem. El segon, molt important per a mi, ha sigut tot l'equip humà que ha format Bernia Forn i Pastisseria al llarg dels anys. La nostra empresa. Tots els treballadors i totes les treballadores que hem tingut i que tenim en l'actualitat participen avui d'aquest reconeixement i són una part més de la família Bernia. Una família que vol aportar el seu gra d'arena a la millora de la nostra vida social i de l'economia del nostre poble. Tots sabem que no són temps fàcils per als comerços tradicionals. Per això crec que hauríem d'ajudar-nos els uns als altres, tractant d'oferir productes de qualitat i de proximitat, per a fomentar un comerç just i sostenible al Sira, i fer així que les nostres tradicions evolucionen, però que no es perdin. El futur es guanya quan partim d'un passat i d'un present ben sòlid. Enhorabona a totes les persones i entitats premiades i moltes gràcies una vegada més. Així mateix es concedeix l'insígnia d'or amb l'escut de la ciutat al pintor Josep Francès en la modalitat de cultura. El pintor alcireny Josep Francès ha sigut escollit per a rebre l'insígnia d'or de cultura per la seva contribució al món de les arts plàstiques en la seva obra i també per l'aposta i projecció que ha donat a l'activitat artística que impulsa a través de la seva galeria d'art oberta en plena pandèmia. I amb una activitat constant. Nascut al Sira el 1959, Francesc compta amb una llarga trajectòria dedicada a l'art des de que va cursar els seus estudis d'art en l'Acadèmia Galatea de València. La seva formació posterior, en interiorisme, disseny i arquitectura, en arts i oficis i en l'Acadèmia Peris Torres de València i el seu treball en el món de la restauració arquitectònica el porten a transferir el seu treball als seus quadres. Participa en nombrosos concursos de pintura ràpida a l'aire lliure, en els quals adquireix una gran destresa en tècniques de pintura que després aplica a les seues obres d'estudi. La seva pintura, la seva presència en sales d'art i galeries de tot el món han fet d'ell un artista cosmopolita. És a partir de 2005 quan comença a participar en certàmens de pintura nacionals i internacionals quan canvia per complet la seva pintura, la qual es converteix en una pintura de clar caràcter constructivista. Entre les seues obres més importants destaquen els quadres de gran grandària de sèries de ciutats del món, entre elles Alzira, treball amb el qual ha aconseguit nombrosos premis. En plena pandèmia decideix obrir la seva pròpia galeria d'art, Lorenzo di Medici, en el barri de l'Alquerieta d'Alzira. Actualment, des de fa 6 edicions, organitza i promou 2 premis internacionals a l'any, Waiting for Spring, Esperant la primavera, i el Saló de Tardor del Realisme. Entre les seues obres de restauració de patrimoni artístic es compten el Gran Teatre d'Alzira, de l'Ajuntament d'Alzira, el Monestir de Santa Maria de la Valdigna o la restauració arqueològica del Museu de la Moina de València. En aquests moments ha guanyat més de 200 premis nacionals i internacionals de pintura. Estos són només els principals. Primer premi Best of 2008 Massiach International Fine Art Competition en Hamburg, Alemanya. Primer premi 2008 Chelsea International Fine Art Competition, Nova York, Estats Units. Primer premi especial Fiorella Pieri en l'Art Bridge International
Laguna, Venècia, Itàlia. Exposició el Tese de San Cristoforo de l'Arsenale, Venècia. Primer premi de l'Institut Italià de Cultura, exposició en el Palau Stenberg, Viena, Àustria. Primer premi Acadèmia d'Art de Venècia, exposició a Praga, República Txeca. Primer premi del Certamen Nacional de Pintura María Dolores Andreu, a Dama de Múrcia. Primer premi del 31 Certamen Internacional de Pintura de Villarta, en Conca. Primer premi de Pintura Ràpida, Ciutat de Lorca, Múrcia. Primer premi del concurs Pintura Ràpida, Aldea del Rei, Ciudad Real. Primer premi del concurs internacional de pintura homenatge a Rafael Zabaleta, popular, Quesada, Jaén. Primer premi Tenfort, Alcázar de San Juan, Ciudad Real. Primer premi internacional Artistes du Món, en Cannes, França. Primer premi CCM de Pintura 2011, Almans, Albacete. Primer premi la Bienal de Pintura en Benicarló, Castelló. Primer premi Agrobin, Tomelloso, Ciudad Real. Primer premi de la 23 edició del Certamen Internacional de Pintura Eusebio Sempere, Onil, Alacant. Primer premi de Pintura de Sant Jordi, Castelló de Plana. Primer premi VIPS 2010, 22 Certamen Nacional de Pintura del Retiro, Madrid. Primer premi VIPS 2009, el Prado, Madrid. El Pardo, perdó, Madrid. Primer premi en el Certamen de Pintura Torre Pacheco, Múrcia. Primer premi Iberdrola, Universitat Miguel Hernández, el Chalacán. Primer premi en el Certamen Nacional de Pintura de Marchamalo, Guadalajara. Primer premi Intedor, Alcázar de San Juan, Ciudad Real. Premi Navarú 2009, Almans, Albacete. Primera menció d'honor del segon premi Jesús Bárcenas en Valdepeñas. Primer premi especial Caja Murcia en Vila de Fuente Álamo, Múrcia. Primer premi López Villaseñor, Ciudad Real. Primer premi La Pisa 2008, Mota del Cuervo, Conca. Primer premi la Bienal Eusebio Sempere, Onil, Alacant. Primer premi Ciudad de Chinchilla 2008, Albacete. Primer premi José A. C. de Pintura, Alcoriza, Terol. Primer premi Gabriel García Maroto, Ciudad Real. Primer premi Ciutat de Sàtiva, Fira d'Agost de Sàtiva. Primer premi Moros Nuevos de Villena, Alacant. Primer premi Ciutat de Cifuentes, Guadalajara. Primer premi Altosa Virgen de las Viñas, Tomelloso, Ciudad Real. Primer premi Tolpin, el Certamen Cultural Virgen de las Viñas 2010, Tomelloso, Ciudad Real. Primer premi del públic en el concurs internacional de pintura homenatge a Rafael Zabaleta 2017, Quesada, Jaén. I també el mateix premi el 2010. Principals exposicions internacionals. Exposicions internacionals a Hockey Museum en Tòquio, Japó, Saga Museum en Nagasaki, també en Japó, Brick Lane Gallery en Londres, Palau dels Festivals de Cannes, en França, Eco Gallery, Nova York, Estats Units, Ágora Gallery, també en Nova York, Palau Stenberg, Viena, Àustria, Institut Italià de Cultura, Praga, Txèquia, Genovarte, en Gènova, Itàlia, Massiart, en Hamburg, Alemanya, Arsenale, en Venècia, Itàlia, Biennale a Toulouse, en Toulouse, França, Camp Gallery en Quebec, Canadà, i també la Camp Gallery en Toronto, Canadà, Art Club en Lió, França, i també l'Art Club en París, França, la Q Gallery en Haute-Marceau, Holanda, el Palais de Qing, en Taipei, Taiwan, i Art Formosa, Taipei, Taiwan. Això només era part. El secretari, a continuació, crida a Josep Francesc i l'alcalde li farà Senyora alcalde, senyors consellers, amics i veïns d'Alzira, bona vesprada. Una altra vegada estic així, al teatre. Estava assegut quasi a ma casa durant quasi 30 anys. Des d'aquella primera volta en el que tenia poc menys de 20 anys vaig entrar així a treballar en aquella primera rehabilitació que se va fer
per a posar en marxa el teatre. En aquella ocasió vaig estar restaurant el teló que, malgradament, un incendi se va endur, un preciós teló verd del pont de Sant Gregori, una cosa... Bueno, coses que passen. I este teatre ha tingut moltes d'aquestes coses. Després he estat en totes les altres intervencions fins que per fi me van demanar fer una redecoració a tot el que és la sala principal, que és el que ara se pot veure. La veritat és que baix la direcció entonces i supervisió d'Alfredo Andrés, arquitecte municipal entonces, me va donar plena llibertat per a poder fer el que se veu. No tenia res que veure amb el que n'hi havia, però el que n'hi havia era molt poquet, era un edifici pràcticament blanc en el que havia caigut la portada, s'havia caigut el techo, se van canviar les cobertes, o sigui, va. Per això dic que és quasi ma casa. Al voltant de l'any 2008 vaig donar un gran canvi a la meva vida. Vaig deixar l'empresa de restauració arquitectònica i me vaig dedicar a la pintura. Bueno, errors, no, és de broma. La pintura és una amant possessiva i celosa i t'ampli el cap, no te deixa fixar-te en res més i t'emplea tot el temps, totes les teves energies i tot el que tens disponible. Per això volia donar-li avui les gràcies a la meva dona, que ha tingut que aguantar-me durant tots aquests anys, que no sóc el que se pot dir una persona en un caràcter afable i tranquil. I ella sempre posa la seva sonrisa, la seva tranquil·litat. Moltes gràcies, Sandra. I també als meus fills, Vero i Sergio, a qui m'haver agradat passar més temps en ells i haver-los donat alguna més de lo que es vaig donar i dels que estic molt orgullós. Suposo que com són artistes me comprendran. En aquell any, el 2008, vaig anar a Amèrica a soles a recollir el Premi Chelsea Fine Art Competition. Bueno, esto es no muy ya. En Nueva York recordé que era agost, feia molt de calor, i després de rebre el premi i la inauguració de l'exposició vaig tornar passejant a casa. Era de nit, era estiu, quan vaig aplicar a l'hotel, un hotel magnífic, l'hotel Chelsea de Nova York, és l'hotel més artístic que n'hi ha, està ple de quadres de totes les èpoques. Vaig aplicar a l'habitació, em vaig sentar en el llit i me va envair una immensa tristesa. Estava sol. Havia estat triomfant en un premi internacional dels més prestigiosos del món, però allí no estaven ni els meus fills, ni la meva dona, ni els meus amics, ni els meus veïns. Allí no hi havia ningú. I aquesta sensació l'he sentit en molts països, en altres premis, en altres ciutats, i sempre ha passat el mateix. Ha estat a soles en l'hotel i el pensament estava molt lluny. Avui per fi, he pogut tornar així, a rebre aquest premi. I ara sí que tinc els amics, els veïns, a la meva família, als meus fills, a la meva dona. I ara és quan pense que si el cel dels artistes existís, és així, està així. En aquests moments hem creat una galeria d'art, hem creat 2 certàmens internacionals de pintura i vull veure si podem començar un centre d'art contemporani a la ciutat d'Alzira. És una cosa molt ambiciosa, però
per ara aconseguís el que vull fer, no? I entonces, perquè m'agradaria ajudar sobretot als artistes més joves, ho tenen molt mal, i deixar alguna cosa més sòlid per a ells, per a les properes generacions d'artistes. Només donar les gràcies. Donar les gràcies a tota la gent seria impossible, però m'agradaria donar les gràcies a Diego i al seu equip i a tots els polítics que han estat ajudant-me a lo llarg d'aquest temps en el que he tingut que treballar un poquet recolzat per als ajuntaments. Vull donar també les gràcies a Agustí, el director del museu, que ja és més que un amic, perquè hem compartit ja tantes coses. Vull donar les gràcies a tota la gent que té un quadre meu en sa casa, perquè crec que és més que un quadre, és tindre el decorat que ens acompanyarà durant molt de temps en la seva vida. I sobretot donar les gràcies a tota la gent que ha estat venint a les inauguracions i veient les exposicions que fem, i jo crec que entre tots hem creat una gran família. Moltes gràcies a tots. Així mateix es concedeix la insígnia d'or amb l'escut de la ciutat al Club Nou Bàsquet Alzira, en la modalitat d'esports. El Club Nou Bàsquet Alzira té una llarga trajectòria de foment de la vida activa i de la pràctica d'exercici des de edats primerenques a través de l'escola de bàsquet i també el suport a l'activitat esportiva. El Club Nou Bàsquet, que està a punt de complir 25 anys des de la seva fundació, és, no obstant això, hereu d'una llarga tradició que es remunta a finals de la dècada dels 60,
amb el Club Bàsquet Avidesa, que uns anys més tard va passar a anomenar-se Club Bàsquet Alzira. A finals dels 90 es va propiciar la fusió dels dos clubs que hi havia, el Bàsquet Alzira i el Bàsquet Veterans Alzira. La rivalitat entre els dos clubs va acabar el juliol de 1998 amb la creació d'una nova entitat, el Nou Bàsquet Alzira. La fusió es va portar a terme per tal d'aglutinar esforços i poder tenir objectius més importants en els àmbits esportiu i formatiu, indiquen des del club. Amb la constitució del Nou Bàsquet Alzira arrencava una trajectòria en comú amb l'objectiu de treballar en la promoció del bàsquet a la nostra ciutat, tant en les categories de base com en les federades, i aconseguir importants èxits esportius, sobretot en la categoria sub-21 en l'àmbit autonòmic. A continuació quidre amb Elisa Navasquillo, l'alcalde li farà entrega de l'insignia d'or a l'escut de la ciutat. Alcalde de la nostra ciutat, Diego Gómez, i membres de la corporació municipal, guardonats, familiars, amics, bona vesprada. Fa un any i mig vaig prendre la decisió de deixar les pistes i agafar la presidència del club que m'ha vist créixer com a jugadora, entrenadora i com a persona, amb el propòsit d'arribar en uns anys a ser un club referent de la nostra comunitat. Molt ignorant de mi, no vaig pensar que estàvem en pandèmia i això no va ser un problema, i els meus objectius del primer any no anaven a ser possibles, però malgrat els pocs jugadors i jugadores amb els quals es van quedar, va ser un gran any. Van tenir campió en la categoria aleví mixte i campió en sènior masculí preferent, donant-nos l'ascens a autonòmica. En el meu segon any al càrrec del meu club em vaig posar com a objectiu principal tornar a recuperar els jugadors i jugadores perduts per la pandèmia. I sí, ho hem aconseguit, i amb èxit. Hem passat de ser entorn uns 90 jugadors a ser més de 150. I per a més orgull hem entrat als col·legis, on després de molts anys, sense fer extraescolars, tenim al voltant de 180 alumnes practicant i gaudint del nostre esport. Vull fer un reconeixement a totes aquelles persones que de manera totalment desinteressada han dedicat el seu temps lliure perquè el Nou Bàsquet Alzira fora un club amb molta vida. Persones que han lluitat per a la formació, no sols de jugadors de bàsquet, sinó de veïns i veïnes de la nostra ciutat, educats des de ben joves en els valors d'aquest esport, com són el treball en equip, el sacrifici pel bé del grup, la superació personal, la solidaritat entre companys i el respecte al rival. En diferents etapes, el club ha comptat també amb l'ajuda d'empreses grans i menudes, que han donat suport econòmic per a la viabilitat del nostre projecte, ja que les despeses federatives són molt elevades i tan sols amb les quotes dels jugadors no és possible. Per últim, no podem passar per alt la difícil situació en la qual molts grups d'Alzira ens trobem a causa de la impossibilitat de comptar amb unes instal·lacions dignes per a la pràctica de l'esport indoor. La ruïnosa situació del poliesportiu Fontana Magor ens ha fet desplaçar a tots els jugadors i jugadores a una única pista com és la del pavelló Pérez Puig. El nostre club, junt amb uns altres clubs, ha hagut d'acceptar aquesta alternativa i adaptar-se com bonament ha pogut a aquesta circumstància que limita molt greument la pràctica de l'esport i el creixement del nostre club. Convidem a les persones i entitats responsables a que prenguen mesures, més prompte que tard, per tractar de donar una solució definitiva i acorde amb el que els clubs esportius i ciutadans d'Alzira mereixen. Aquesta directiva i de segur les que vindran darrere valorem gratament aquesta insígnia d'or que avui se'ns fa entrega. De segur servirà per a continuar molts anys més treballant per l'esport d'Alzira i per seguir portant l'escut del club amb el nom de la nostra ciutat per tot arreu de la Comunitat Valenciana amb orgull. Moltes gràcies.
mateix es concedeix l'insígnia d'or amb l'escut de la ciutat al periodista Salvador Enguix en la modalitat d'activitats diverses. Salvador Enguix Oliver va néixer al Cira en 1965. És llicenciat en Ciències de la Informació per la Universitat Autònoma de Barcelona, la UAB, doctor en Comunicació per la Universitat de València. Actualment és el delegat de l'edició del diari La Vanguardia a la Comunitat Valenciana, diari en el qual va entrar a treballar l'any 1991 i del qual va ser corresponsal a Brussel·les entre els anys 1999 i 2002. L'edició valenciana de La Vanguardia té actualment més d'1,5 milió d'usuaris. A més, és comentarista polític diari de la cadena SER i col·labora amb A Punt o la cadena COPE. Des de fa 15 anys edita en La Vanguardia el seu blog Diari de València, un espai de reflexió política de referència, i també publica contes i narracions breus en este diari, la majoria d'estos amb el Cira com a escenari. Abans de treballar en La Vanguardia va ser delegat de Canal 9 a Alacant, delegat del diari Mediterrani a València i va treballar en el seu període universitari en les empreses Levante el Mercantil Valencià, Cadena SER, Ràdio Nacional d'Espanya i El País. També va ser col·laborador de diaris com El Periódico i Avui. La seva trajectòria com a periodista ha rebut diversos premis. Entre estos, el Premi Periodisme d'Investigació del Temps en 1989, el Premi de Periodisme de la Diputació de València en 1997, el Premi al Periodista de l'Any per a la cartelera Túria en 2017 i el Premi Periodista Local 2019 dels Eisenhower Fellowships que va rebre a Washington. Al costat del seu treball com a periodista, ha desenvolupat també una intensa activitat acadèmica com a professor associat de periodisme a la Universitat de València durant més de 20 anys i com a professor de diversos màsters tant en la Universitat de València com en la Universitat Catòlica de València. Actualment, a banda d'amestes universitats, també col·labora a la Universitat Internacional de València. Ha publicat 2 llibres sobre periodisme: Periodisme polític, fonaments, pràctica i perspectives, 2015, i Pseudopolítica, el discurs polític en les xarxes socials, 2016. També ha col·laborat en diverses publicacions acadèmiques i ha publicat prop de 20 articles científics sobre periodisme en revistes especialitzades. El seu camp de recerca és el periodisme polític i el periodisme digital. A continuació, quidre a Salvador Enguix perquè l'alcalde presenti alcalde d'Alzira, regidores i regidors, autoritats, amics, amigues, familiars que també estan ací. Bona vesprada. En primer lloc, vull agrair de veritat de cor a l'Ajuntament d'Alzira que m'hagin donat aquest guardó. I si he de dir alguna cosa és el que més m'ha emocionat que he rebut en aquesta vida, per moltíssimes raons. Jo si tinguera que fer una crònica de la meva trajectòria periodística, que la faré quan m'he jubilat de l'Oara, encara me queden uns anys, diria que tot comença al Cira. Tot comença al Cira perquè jo em vaig quedar una llar on vaig estar rodejat en primer lloc per llibres que tenia la meva mare en casa, de Bosch Ibáñez, i vaig tenir una mare que està ahí, i espero que no es posi a plorar, que tenia el costum encara el temps de fer un diari cada dia, tota la vida, de cada any un diari, no? I a mi m'agradava de jove anar i mirar els diaris i diria com cada dia expressava sentiments, el que havia comprat, si havia pujat el preu, malalties de la família, etc. I aquest exercici a mi em va generar una certa curiositat, la capacitat de contar cada dia el que ens passa perquè ens quede sempre en la memòria.
També hi havia a casa meva llibres de la Segona Guerra Mundial i de la Guerra Civil Espanyola, del meu pare. Aquesta és segurament la causa que m'apassiona tant la història d'entreguerres a Europa. Sempre he pensat que ha sigut un dels motius. Jo els he de dir que jo no vaig a parlar-vos de periodisme, parlaré de mi, però sí que els diré que sempre he volgut ser periodista. Sempre, des que tinc consciència, des que era molt xicoteta. I vaig tenir la sort, perquè tant el meu pare com la meva mare van donar suport a aquest objectiu sense fissures, permetent que marxés a Barcelona a seguir la meva formació. No es poden imaginar el que m'agradaria que estigués el meu pare per agrair-li públicament. Fins i tot els meus familiars, com la meva tia Nardina, que està també aquí present, que poc més me tira l'orella, me pega una pata al cul perquè jo no volia anar de becari a Alacant, i anar-me'n de becari a Alacant, gràcies a la seva pressió, va ser el que em va permetre que el meu nom comencés a conèixer i a fer pràctiques en llocs tan importants com Radio Nacional d'Espanya o El País quan jo tenia apenas de 10 anys. També vull recordar avui, perquè crec que toca ja que estic al CIRA, la meva tia Mari Carmen Enguix, germana del meu pare. És professora del col·legi Anna Sánchez, va ser directora molts anys. Així hi ha molts alumnes com Xavi, que està així, que va ser l'alumne d'aquest col·legi i altres, i també està Aranda, que també tots els seus germans han estudiat a Anna Sánchez, i va ser regidora del local CIRA, una dona molt estimada, al qual li deuré sempre els meus consells i millors lectures que sempre em va donar. L'estimo agraït al CIRA, molt agraït que al CIRA li posés el seu nom al carrer, se'l mereixia. O el meu tio Salvador, que també està per ahí, a que tant li agrada llegir i que des de molt jovenet també parlem de llibres. Al CIRA has trobat sempre oportunitats i ànims per a posar-me a prova. Avui per això és obligat que recordo el suport i orientació que em vaig trobar en Fulgencio Torremocha, en Genç Torremocha, que dirigia la publicació Picos de la Ribera. Jo en 16 anys em va permetre que ja publicara coses ahí, amb la qual jo ja anava fent camí gràcies a persones com ell. O també els consells del periodista Xavier Espanya, que està per així, crec que està fent fotos, que em va animar a estudiar periodisme. Em va dir allò, Salva, no te quedes així, vés-te'n a Barcelona, estudia i forma't que t'ajudaré. O les lliçons també que em va donar en el seu moment una altra persona que m'estima molt, que no està així avui, i que sempre tinc a la memòria, que és Bernardo Clari, l'actual delegat de l'emissió comarcal de Levante, amb el que vaig fer les primeres pràctiques meves, i que va ser també una persona que em va ajudar moltíssim. La veritat és que, vista en perspectiva, he tingut molta sort. Per les persones que han anat coneixent i que han estat grans referents en el meu treball i perquè han estat sempre al meu costat. Nomenar-los a tots consumiria molt de temps i he promès a l'alcalde abans d'entrar que no seria molt llarg. I especialment per llocs on he pogut desenvolupar la meva gran passió. Sobre aquest tema ja al meu currículum no vaig a repetir, però he tingut la sort de sempre estar en empreses punteres en Espanya en el món del periodisme. I des de 1991 porto 30 anys a l'avantguarda, on he pogut estar al costat d'enormes professionals. Jo continuo pensant que avui per avui l'avantguarda és un dels millors mitjans de comunicació que es pot llegir a tota Europa. He tingut al costat grans companys, amics, com el meu director adjunt i amic meu, Enric Julena, que està així, que li agraeix moltíssim que hagi vingut a fer companyia, perquè a més, no sé si ho sabem, ella ha sigut la persona que més m'ha donat suport i ha aconseguit que tinguem segurament el projecte periodístic més important que tenim a la Comunitat Valenciana, que és el de l'avantguàrdia. En un dia com avui també es vol recordar aquells que de vegades en el meu treball han tingut que patir moltes renúncies, moltes ausències, l'època de Brussel·les, molts viatges, i és la meva família, la meva dona, els meus fills, Lola, la meva dona, els meus fills, Miquel i Anna, que jo crec que algunes vegades, ells mateixos em diuen, Salva, sempre estàs treballant tot el dia, dedica'm-nos un poc de temps, i en això abans escoltava tu com ho comentaves i quan te retenies. Vaig deixar la ciutat amb 17 anys per estudiar i reconec que m'havia distanciat molt en tots aquests anys. De la família, de molts amics, alguns han vingut avui i ells saben que durant molts anys la meva obsessió, que ha sigut el meu ofici, m'ha obligat o m'ha fet abandonar moltes qüestions que ara m'han fet recapacitar i han fet que ara vinga més que mai al CIRA. Ara estic venint molt al CIRA, més que mai. I a més, al CIRA cada vegada ha estat més present en la meva vida, és curiós, ara després de tants anys.
De fet, molts dels meus contes i relats, una modesta afició que sempre he desenvolupat sense pretensions, tenen la meva ciutat com a escenari. Podria semblar que intente saldar un deute pendent al meu poble, o al poble en el que ja he dit abans que va començar, encara que no crec que es tracta d'això. No us negaré tampoc que de vegades hi ha una certa nostàlgia. La nostàlgia és molt addictiva i a vegades molt perillosa. Però, de vegades me porta a revisitar llocs de la meva comarca, del poble, de la ciutat, de l'entorn, com el Peny de Sant Salvador, la Murta, que és un lloc que m'agrada molt anar, la Casella, que és un altre lloc que m'agrada moltíssim, i crec que està bé que es torni a visitar i per una miqueta per entendre quins són els meus rers i per quines raons jo estic on estic, si he fet alguna cosa a la vida. Però al final crec que tot és més senzill. Simplement intenta ambientar històries al Sira o fins i tot crear personatges com un escenari que me resulta més fàcil i més senzill. Al respecte d'un personatge que he creat que endivina totes les eleccions a València, que es diu Sion Miquel, que és un carnisser del Sira, i que molts mitjans de comunicació de tota Espanya me telefonen per ell que volen entrevistar i no entenen que és una ficció. I també no us negaré que em fa molt feliç estar així amb vostès. Vull també donar l'enhorabona a la policia local del Sira, al nou bàsquet, al Fort de Bèrnia i al pintor Lluís Francesc, que per cert abans quan comentava el tema de les renúncies ja dic que ho he entès molt bé, i dir-vos que moltes gràcies. La veritat és que estic sincerament molt emocionat, crec que això me reconcilia molt en moltes qüestions que tenia pendents i el que agraeix moltíssim a tota vegada als portaveus, als regidors que hagin pensat en mi i espero que no hagin pensat en mi vaig a jubilar pronta, espero que encara queden molts anys i que vinguin més reconeixements. Moltíssimes gràcies a tots.
d'un temps que ja és un poc nostre, d'un país que ja anem fent. Cante les esperances i plore la poca fe. Lluny som de records inútils i de velles passions. No anirem al darrere d'antics tambors. Bona vesprada a tots i a totes. Avui, 30 de desembre, dia que commemorem l'entrada del rei Jaume I a l'antiga vila, és el dia que l'Ajuntament d'Alzira, en nom de tots els alzirenys i alzirenyes, lliura les seues insígnies d'or a aquelles persones i entitats que contribueixen a millorar la nostra ciutat. Enguany hem adaptat els actes protocolaris tradicionals a les mesures sanitàries i he traslladat el plenari a aquest escenari del Gran Teatre. Possiblement és la primera vegada que es fa en els seus 100 anys i això ens ha permès augmentar el nombre de persones que volen acompanyar als guardonats. El Gran Teatre és un dels edificis més estimats per tots els ciutadans, ja que és el referent principal de les arts escèniques i el dinamitzador de la vida social i cultural alzirenya. Milers i milers d'espectadors hi acudim per a gaudir del teatre, la dansa, la música, el cinema, però també de conferències, festivals, presentacions, falleres, pregons de Setmana Santa, etc. Un edifici recentment renovat i millorat i que mostra al seu exterior 6 dibuixos de l'il·lustrador valencià Paco Roca, que acaba de rebre la medalla d'or al Mèrit de les Belles Arts 2021. Perquè per a nosaltres la cultura és un element necessari per a viure dignament. La cultura ens humanitza i ens enriqueix a totes i a tots. Alzira és i ha sigut cau de cultures, com ho demostren les fonts despejades que es deixa la cultura ara. El nostre poeta Ibn Hafez del segle XI ja manifestava el privilegi de viure a l'Algesira Suca, l'illa del sucre. Alzira va canviar de dalt a baix en la seva conquesta per al rei Jaume I, el 30 de desembre de 1242. Aquest rei de l'antiga corona d'Aragó tingué casa ací, la casa de l'Olivera, i és on va tancar els ulls. Es va concedir molts privilegis, entre els quals destaca, sense dubtes, la propietat de la séquia real i el rang de vila real. Commemorem el dia d'avui perquè és la data de naixement de la nostra ciutat. Ens sentim orgullosos perquè, malgrat els contratemps i la intolerància, hem mantès viva la nostra llengua i les nostres tradicions. El nostre tarannà identitari està farcit d'aquesta barreja de cultures, de festes, de costums, de menjars i de sentiments. L'aposta de l'Ajuntament d'Alzira per la cultura arrelada, pròxima, diversa i participativa ha estat reconeguda per la Generalitat Valenciana i Juntallero de Malferit serem la capital cultural de la Comunitat Valenciana per a l'any 2021. Els llocs més emblemàtics de la nostra ciutat, com les antigues muralles, el pont de ferro, la vila, el MUMA, la casa consistorial, l'església de Santa Caterina, la Gallera, la Casa de la Cultura, el Gran Teatre, el Monestir de la Murta, el Santuari de la Muntanyeta, tots ells, també les nostres places, els nostres parcs, els nostres carrers, s'ompliran de més cultura, de més vida i de més somriures per al 2022. L'Ajuntament d'Alzira, com a clau de passat i de present, és conscient de la importància de la cultura com a element necessari per a cohesionar la ciutat i per això, en clau de futur, posarà tots els mitjans possibles per a dur endavant les propostes que faran d'Alzira un referent cultural en tot el nostre país. Perquè sí, som un país petit, un país que ja anem fent, com diu Rainer, però amb la cultura persenyera, la cultura que naix del poble, d'un poble que estima la seva llengua i la seva identitat.
perquè som i serem la ciutat clau de la cultura, de la solidaritat, de la tolerància, de la igualtat i de la defensa dels drets humans. Uns valors que tenen les persones, les entitats, institucions que enguany guardonem i que s'afitgen al llistat de guardonats d'edicions anteriors. La cultura de la solidaritat, la vigilància i el deure compartit que representen els homes i les dones de la nostra policia local. El nostre agraïment més sincer a la seva tasca diària que té múltiples vessants i que ens permet viure millor, sempre defensant els nostres drets civils i treballant per la seguretat, la tolerància i la convivència en les nostres places i carrers. La cultura de la constància, la tradició, el treball familiar es troben en l'ADN del Fort de Bernia. 125 anys de matinades per alimentar d'esperances i de vida al seu veïnat. Per ser el rent que fa pujar la il·lusió compartida, per construir un projecte de reganyades i de sentiments de tots els àmbits. La cultura de la salut, del treball en equip, de l'esforç i dels valors tan positius que implica la pràctica de l'esport són la insígnia del Club Nou Bàsquet Alzira, que es continua marcant el camí de la residència esportiva a la celebració del seu 50 any. Tot un orgull de club per a una ciutat com la nostra que comença de nou a ser un referent en el món de l'esport en múltiples modalitats. La cultura de l'art, de la imaginació que es troba en les acolorides pinzellades del nostre pintor Josep Francesc. L'artista, que entre moltes altres actuacions plàstiques és l'autor de les pintures que decoren el nostre gran teatre. Un artista que ha obtès tota mena de premis locals, nacionals i internacionals, però el més important és que porta al seu cor les imatges de la seva ciutat natal. La cultura de la llibertat d'expressió, de l'escrit directe, de les idees que boten d'un paper o d'una notícia per arribar a les nostres ments i despertar una opinió crítica i raonada. El periodista Salvador Enguix ha passejat i passeja el nom d'Alzira per tots els mitjans de comunicació. Tal vegada l'herència de sa tia, la nostra estimada Carmen Enguix, hagi influït en la seva trajectòria en defensa de l'honestedat i el rigor informatiu. Salva és un home del carrer Albuixarres i amic del senyor Miquel per als seus relats d'Ir i Lluir, que és de la capital de la Ribera del Túquer. Abans de finalitzar, cal dir que per al 2022, companys i companyes, tenim uns reptes que hem d'afrontar i superar junts amb la imaginació i també amb la participació i implicació de la ciutadania. Aquests són d'alguns. En primer lloc, superar la pandèmia i reforçar tot allò que permeta millorar la salut de tots els alzirenys i alzirenyes. Fem arribar des d'ací les nostres condolences i ànims a les famílies que han perdut els seus volguts. En segon lloc, seguir treballant per les persones, per la inclusió i la igualtat entre homes i dones, rebutjant les actituds masclistes i reforçant la lluita contra la pobresa i la vulnerabilitat amb la constància i el treball ben reconegut dels nostres serveis socials. En tercer lloc, elaborar i planificar l'agenda urbana de la nostra ciutat a la perspectiva del 2030, la qual pugui servir per a construir una ciutat més resilient i sostenible, respectuosa amb el medi ambient i amb les persones. I per últim, animar a tota la ciutadania a participar i gaudir de la gran quantitat i varietat d'actes que tindran lloc amb motiu de la capitalitat cultural. Per finalitzar, de nou, moltíssimes gràcies als nostres guardonats per la vostra implicació en la vida alzirenya. També les gràcies al quartet que està animant-nos, que ve de la ciutat musical d'Alzira, al personal del Gran Teatre, a tots aquells que han fet possible aquest acte i a tot el públic assistent. Perquè, adaptant els versos del nostre poeta Marc Granell,
La cultura és el foc i és la neu, és el crit que desperta l'alegria, és el pont i és el riu, és la memòria que obri escletxes de mel en la ferida. És la mar i és la senda, és el desig que funda uns altres mons que es fan possibles, perquè la cultura ens ajuda a fondre les ombres. Moltíssimes gràcies per la seva atenció, moltíssima salut, endavant, bon any i molt bona nit. I alcem-nos per escoltar l'himne per tancar l'acte. Moltíssimes gràcies. Alex,